El repte de futur de l'obra social és justament la sensibilització. Amb el programa Escola Amiga el que busquem, per exemple, és que els nois i les noies, la generació del futur, esdevingui més solidària, però a més amb consciència. Aleshores, perquè si volem mantenir una captació de fons que ens permeti tirar endavant tots aquests programes i que anirem a més a l'hora de cercar i d'intentar donar resposta a les necessitats que aniran creixent, necessitem que aquests fons que ens entrin vinguin des de la consciència. No és la captació per la captació, sinó que és la captació a partir de la consciència, a partir de la sensibilització. Si mirem, veurem moltes realitats que no ens interessa. No ens interessa mirar perquè aleshores ens sentim cridats a actuar. I si responem a tots els inputs que cada dia rebem, és que realment no aturaríem. No aturaríem. Llavors, ja hi ha persones que impliquen la seva vida fins més enllà i no s'aturen, però no tots som herois, no tots podem fer-ho. Per tant, no és ni por, no és ganes de marcar distància, és que realment moltes vegades és impotència.